Li ve de gust una gominola? Ai, sí, no, fareu. Gràcies. Ai, quina xafogó. Abans de venir aquí, he mirat el pacte meteorològic i avui és el dia més calorós de l'any. És horrible. Ja pot ser jo. Atenció, sisplau. Senyors del jurat, heu estat present durant 5 dies del desenvolupament d'un procés llarg i difícil. Assassinat en primer grau i premeditació. Aquesta és l'acusació. La més greu que es pot presentar a una cort criminal. Heu escoltat a tots els testimonis. Us han llegit i han comentat els articles de la llei que s'apliquen en aquests casos. Ara teniu el deure de formar-vos una opinió procurant destriar els fets de la hipòtesi. Un home ha mort. La vida d'un altre home està en joc. Jo us convido a deliberar entre vosaltres amb honestedat i sense escrúpols. Si a les vostres esperits hi ha algun dubte sobre la culpabilitat de l'acusat, un dubte vàlid i raonable, heu de donar un verdicte d'innocència. Ara bé, si no teniu cap dubte vàlid ni raonable, llavors, ben conscientment, heu de declarar l'acusat culpable. Us fem avinent que en aquest cas el tribunal no admetrà cap tipus de recurs i que la sentència de mort serà irrevocable. El vostre verdicte ha de ser unànime. Si no s'obté aquesta unanimitat, caldrà que reviseu i aquest acord decidirà a un altre jurat. Senyors, això és tot. Heu d'enfrontar-vos a una gran responsabilitat. Moltes gràcies. Arrenquen amb clau? Sí, senyor. Que no ho sabies? No. Ho mana la llei. No, no ho sabia. I vostè què fa? Papers per si hem de votar. Anem a votar. Bueno, mai. Què li sembla tot això? Doncs és interessant, realment. Jo he estat a punt de dormir-me. Sí? És que és la meva primera vegada i em fa il·lusió. Fer tot anotat. Doncs jo és la tercera vegada que estic aquí. Sí, però no m'agraden totes aquestes retòriques que ens volen fer passar. Res. Ganes de gastar saliva per res. A veure, suposo que si ho fan és per alguna cosa. Què tenen dret? A xerrar? Sí, sisplau. Tot té dret a un judici just. Però miri, li diré una cosa, aquell sistema del país no m'agrada gens. I en aquests que li perdeu, se'ls hauria de pallissar de debò. Així no tornarien a fer tot això i ni perdrien ni temps ni diners. Què, comencem o no? Sí, va, comencem. I com abans? Un moment, penso que ha anat un home al lavabo. I on hem de seure? No sé, com va, li vaig dir. I què ens sembla tot això? Interessant, no? Bueno, hem tingut sort que es tractés d'un cas d'assassinat, Jo pensava que era un robatori o alguna cosa per l'estil. És allò més avorrit. A més, no hi havia estat mai aquí al Palau de Justícia. Ah, no? No, soc nascut aquí, però no hi havia estat mai. Doncs jo la tercera vegada. I què me'n diu aquesta història de la navalla? És bastant com increïble, És possible. Però només feia falta veure encara una part per Ha agafat una mala galipàndia. I tant, les refredades d'estiu són molt plàtanos. Bé, comencem o què? Crec que posen alguna cosa interessant. És que no tinc temps de mirar el diari. Res de nou. Estic mirant els tancaments d'ahir. Oh, treballa a la borsa. Sí, sóc corredor. Doncs jo soc transportista. Segur que has sentit parlar de la meva empresa. Sempre atent. La família de la meva dona. Tinc 37 persones treballant-hi. I això que vaig començar de no res, pelat com una rata. Aviam, senyors, facin el favor d'anar seient. Sí. Sí, va, comencem ja d'una vegada que jo tinc un partit aquesta tarda. Yankees contra Cleveland. Tenen un jugador nou, un tal Mick Joseph, no sé com se diu. Bé, com que sembla que s'hi hagi? Sí, com el que vaig veure. Què t'ha semblat el fiscal? Que ha estat un veritable talent, I com una manera de presentar les proves, una darrere l'altra. M'he impressionat de debò, Sí, ha estat forçat. Bé, què? Comencem la funció? Vostè, la de la finestra. Hola, si vols fer un favor de seure que començarem. Sí, perdoneu, sense voler m'havia dit. Costa d'imaginar un noi matant així a seu pare de cop, no? Home, si es tenen en compte les circumstàncies... No diguis bestieta. La veritat és que tots plegats deixem que aquests nois es tornin molt salvatges i després passen aquestes coses. Aquell senyor encara està al lavabo. Doncs, truqui a la porta, no sé quin cas. No acabarem mai així. I vostè de quin equip és?
Jo, del Baltimore. Això és com fotran de cap contra la terra. Dispensi. No n'hi ha cap cavall a la terra. No sabia que m'estessin esperant a mi. Tranquil. Ara. A més que jutge senyal com ho Molt bé, senyors. Naturalment, això ho podem fer com vostès vulguin. No penso posar cap mena de norma. Si us sembla bé, poder votem, després en parlem, o al revés, en parlem una mica i després votem com els... Jo crec que s'ha de fer primer una votació. Això no, primer votem, després en tot cas ja en parlarem. Molt bé, doncs, votem primer, si us va. Ara, m'agradaria recordar-los que es tracta d'una sentència d'assassinat en primer grau. Això vol dir que si diem que és culpable, irrevisiblement serà la pena de mort. Sí, ja. Molt bé, doncs, si estem tots d'acord, comencem la votació. Els que votin culpable, que aixequin la mà. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. I innocent? No. Sempre el mateix. Sempre ha d'haver algú disposat a fer la cosa. I ara què fem? Em penso que n'haurem de parlar. Parlar una altra vegada? Fes. Doncs som-hi. Vostè creu sincerament que és innocent? No ho sé. Llavors, miri, escolti, miri. Vostè està com tots nosaltres en el judici. Ha sentit les mateixes paraules que nosaltres. El noi és un assassí. I molt perillós. I només té 19 anys. I què? És edat suficient per apunyalar el seu pare. 8 centímetres de cert enmig del pis. No hi ha cap dubte. Jo em vaig convèncer de seguida, Però i tant, jo també. Sí, jo a més ho he vist 1000 vegades durant el judici. Volen que els hi recordi? No val. Doncs què vol? Res. Parlar-ho a vostès. Però parlar de què? Hi ha 11 persones que hi estem a favor. De què hem de parlar? Una pregunta. Tu creus la història del noi? Podria ser. Encara no sé si me la crec. Però vostè ha votat innocent. N'hi ha 11 que el creuen culpable. No em sembla bé aixecar la mà perquè sí sense haver-ho parlat una mica abans. A veure, qui ho diu que hem votat perquè sí? Doncs què? Per què hem votat només ràpidament perquè era culpable? I encara que ens passem xerrant un any, jo no penso canviar d'opinió. És que jo no pretenc que canviïn d'opinió. L'única cosa que vull és que parlem de la vida d'una persona. Em penso que podem dedicar-hi una mica més de 5 minuts. Imaginin-se que estan equivocats. Equivocats? És com imaginar-me, no sé, que ens caurà el sol pel damunt. Molt bé. Creuen honestament que és culpable. Aleshores, què fa que triguem 5 minuts més o menys? Els demano una hora, només una hora. Si després d'aquesta hora tothom vota culpable, doncs els enviarem al jutge o veredicte amb l'ànima de culpabilitat. Total, el seu partit no comença fins les 8, oi? Sí, esclar. Molt bé, ara, tinc una hora. Algú hi té algun inconvenient? Jo no recordo. Jo entiendo que és tot, sí. Algú hi ha alguna cosa? Molt bé. L'altre dia m'han explicat un acudit molt graciós. Per escoltar els seus acudits. No, i per què estem? Per parlar d'un noi maltractat per la vida. Saben el que representa viure en una barriada deixada de la mà de Déu? La seva mare va morir quan ell tenia 5 anys. Al 7 el van internar a un centre mentre que el seu pare, un falsificador i un estafador, estava tancat a la presó durant 2 anys. Els sembla què? Un bon començament? Ens han dit que era un noi maleducat, que era un noi esquerp, sí, és veritat. Però sabeu per què s'ha tornat així? Perquè cada dia del món, cada dia de la seva vida, l'han apanyissat. 19 anys de cops. Em fa esgarrifar. I em penso, com a mínim, li devem unes poques paraules. No, això ni parlar. No li devem res aquest. I no em fa cap por dir-ho. Ha tingut un judici com cal, no? Tu saps quan em costa un judici? Mirin, tot el secret, Tots hem escoltat tota la història en tots els detalls. Tot és correcte. Ara voldrà fer passar que sabem qui és el creus. Escolti, jo he viscut tota la vida rodejat d'aquests desgraciats. No se'ls pot creure ni una sola paraula. N'és la narrativa que ens ha de la llei. Això és absurd. Com? Vostè es creu que coneix totes les coses? Hi ha moltes coses que ignora, senyor. No, doncs diguiu, per això som aquí. És per una fàbrica de mel. Si prens una mica de mel, et semblarà que ets al cel. Què et sembla? Això penso, no? Quan
Perdó, tinc la mania de denunciar, m'ajuda a aclarir les idees. Molt bé, seguim. Potser la noia que no està d'acord amb el paradigma de la realitat ens podria explicar per què i nosaltres intentem convèncer que està equivocada. Tinc una idea. Perdó, és que tinc un poc de dissent del que penso, així de cop. Som nosaltres els que hem de convèncer aquesta dona. Què em sembla si ho fem per ordre? Molt bé, perfecte. Pot començar vostè. No, millor que ho fem per l'ordre que hem pactat abans. Molt bé, doncs fem-ho per ordre. Si els sembla bé, fem 2 minuts per cap. Doncs, té vostè la paraula. Jo? Sí. Doncs, jo penso que és força evident. Vull dir, crec que és culpable. Vull dir, ningú ha demostrat el contrari, m'entenen? És que ningú ho ha de demostrar. El fiscal presenta les proves i l'acusat no pot obrir boca. Sí, ja ho sé, però la passa no va estar evident. Recordeu aquell senyor que va dir al moment del judici que allò que són Els parers de cadascú ens importen un fred. Escolti, miri, jo m'agafo els fets. Sí, els fets. De primer, el testimoni del veí que viu al pis de sota. Sí, precisament, a la mateixa habitació de dalt es va cometre el crim. I el vell va dir que exactament sobre les 10 i uns minuts va sentir com una espècie de crits a dalt del pis de dalt, que li va semblar que ella que es barallava. I després va sentir com el noi deia et mataré, et mataré. I al cap d'uns segons va sentir el cos d'una persona que queia a terra. Va anar corrents a obrir la porta de casa seva i llavors va veure com el noi sortia corrents espantat escales avall per sortir a casa seva. I això són els fets. Jo m'agafo els fets. El noi és un assassí i ho he demostrat ben clarament. Sí, senyor, sí. Miri, jo puc ser tan humà com pot ser qualsevol de vostè. Però hem de carregar-nos aquest noi. El noi és un assassí i ha de pagar pel que ha fet. Estic d'acord amb vostè. Molt bé, doncs el següent. A mi el que em sorprèn de la història que explica aquest noi és que no té cap conseqüència. Diu que en el moment del crim era al cinema, però més tard, quan va tornar a casa i la policia el va interrogar, no era capaç de recordar la pel·lícula que havia vist, ni els actors que hi treballaven. Ho senten? I a més, ningú recorda haver-lo vist entrar ni sortir del cinema. Ningú! I què me'n diuen de la dona que viu a l'altra banda del carrer? Si el testimoni d'aquesta dona no serveix, ja ni les proves serveix. És veritat, ja va veure l'assassinat. Senyors, que m'ha portat seguir un ordre. Aviam, una dona que està estirada al llit. No pot dormir perquè fa molta calor. Té la finestra oberta. I tot esperant agafar el sol, s'hi acosta, mira, i a l'altra banda del carrer veu com un noi està apagant el sopar. Eren les 12:10. Coneixia el noi des del matí i va jurar a veure el crim. Sí, per entremig de les finestres d'un tren que passava. D'acord, però un tren que anava buit. No duia passatgers. No ho diguin això. Anava amb les llums apagades. I el tècnic ens va demostrar que es pot veure perfectament a través de les finestres d'un vagó que porta les llums apagades. I ho va demostrar. Puc fer-te una pregunta? Tu has dit que no podies creure el noi perquè ve d'una barriada infecta on són tots uns mentiders. Molt bé, però i la dona? Viu a la mateixa barriada? Perquè ella sí que te la creus. Que no és molt llesta, no? No, no. Calma, senyors. Seguim amb l'ordre. Aviam, a qui toca? Aquell noi de... Això, sí, vostè, sí. Jo, la veritat, és que no sé... No se sent res. Puc passar? I té tot el dret. Doncs, molt bé, el següent és vostè. Això ho sé. Sí. Jo no estic massa preparat, i no hi entenc gaire d'aquestes coses, Però em fa l'efecte que en aquesta situació m'heu convençut massa bé en aquest cas, Jo buscava un motiu, perquè per mi és molt important, Si no hi ha motiu, no pot haver-hi cas, oi? De totes maneres, el testimoni dels veïns no sembla massa important. Varen declarar que van sentir una baralla entre pare i fill, cap al voltant de les 7, no sé si vaig bé. Bé, a les 7 no, a les 8. A les 8. A les 8 van sentir que discutien, que el pare pagava el fill i que després el noi va sortir de casa. Molt bé, i això què demostra? Evidentment, no demostra res, però és una de les peces del trencaclosques. Jo no he dit pas que fos una prova, No, però sí que he dit que podia ser un motiu per l'assassinat. I el fiscal ho ha dit també. Jo no hi estic d'acord.
aquestes dues últimes bufetades podien haver estat la gota que va fer vessar. Tot el límit, tot. Alguna cosa més? No. Molt bé, doncs. Vostè? Jo no sé què dir. Podríem estar hores i hores discutint i no avançaríem en res. Aquest noi és un malapent, i tots vostès ho saben també com jo. Als 10 anys ja van a parar a un correccional de menors perquè d'un cop de pedra va deixar dormir el seu mestre. Als 15 ja estava robant cotxes. I 2 anys més tard el van tornar a detenir per barallar-se amb navalles. Vamos, que és una joia de criatura. Sí, però no t'oblidis que des dels 5 anys no han parat de pallissar-lo. I jo havia de dir. Jo també la joventut d'avui en dia està podrida. Jo quan tenia la seva edat tractava de vos el meu pare. De vos. I vostès, fills d'avui en dia tracta de vos el seu pare. No li donen això cap tipus d'importància. Vostè té fills? Sí. Però jo en tinc un de 32 anys. I quan tenia 10 anys el vaig enxampar en una baralla de carrer escapolint-se com un conill. Em va fer tant fàstic que tenia ganes de vomitar. I quan vaig poder atrapar-lo, li vaig dir: o faig de tu broma o m'esteu hòsties. I el vaig fer un home. Sí, senyora, sí. Quan va tenir 20 anys ens vam barallar i em va pagar una pallissa que em va deixar fet un fàstic. Diem-me, et mataré. Et mataré. I ara fa 4 anys que va fugir de casa. Li donem tota la joventut, tot. I ells què? La joventut està podrida. Bé, seguim. Sí, ens estem desviant del tema. Sabem que el noi procedeix d'una barriada inquieta, però que no és aquest el problema. No som aquí per jutjar si els tuguris són nius de criminals o no ho són. I som per jutjar si el noi és o no és culpable. Sabem que procedeix d'una barriada infecta i que aquests agents són un perill per a la societat. Però els recordo que aquest no és el... Un moment, amic meu, autoritat. Jo crec que sí que s'ha d'insistir en això de que les males pells dels barris baixos són criminals en potència. És un tema que no l'escoltaríem mai. No diu per mi potser o què? Jo he crescut en aquestes barres infectes que vostè diu, i no obstant això penso que... Autoritat, no se'l pidi d'aquesta manera. Jo he jugat en aquests carrers de les escombraries. Què pensa? Encara tu escombraries? No és cap al·lusió personal, això. Tant que sí, molt personal i molt directe. No sé què està fent l'article. Jo entenc perfectament aquest incentiu. Gràcies. Ja n'hi ha prou. Seguim a l'ordre. Qui li toca? Mira, et toca a mi. No, jo no tinc torn. Es tracta de que em convenceu a mi, no? Gràcies, és veritat. Doncs li toca... I per què no ha de parlar? No. És ella qui ens ha obligat a quedar. No, hem decidit seguir un ordre i el seguirem, i ja està. Som les criatures que estiguem jugant. Què vol dir jugar? Sí, he dit jugar, sí. Però no hem quedat d'acord amb seguir un ordre, doncs jo m'estic aquí barallant per vostès per seguir un ordre, vol fer-ho vostè? Ens aconseguirà fer un però molesta, vol fer vostè? No, de cap manera, si no jo no ho tenc, ningú ha dit el que No, però si m'ho contenta, i un ordre... Calma, home. No, sembla perfectament bé, va. Qui parla? Doncs jo... Home, molt bé. Doncs mira, jo em desentenc de la Però, veureu, jo no tinc res important a dir. No sé de tot això, més ni menys, igual que vostès. És només que durant tot el judici, al anar escoltant les proves, no sé, hi havia alguna cosa que no m'acabava de satisfer. Com ara què? No sé com dir-ho, tots els testimonis eren tan concrets, tan exactes, tan repetitius. M'hauria agradat fer algunes preguntes. Potser no haguéssim provat res, però no sé. M'ha donat la sensació de que l'advocat del noi no aprofitava bé la situació. Però aviam, tu saps perfectament que quan un individu d'aquests no fa aquestes preguntes és perquè coneix la resposta. I no es vol ficar de peus a la callera. Sí, podria ser, però també podria ser
bona fe un advocat sigui un imbècil, no? Acaba de retratar exactament a la meva cunyada. El seu bon advocat acordarà els testimonis, o com a mínim intentar-ho, perquè recordem que només hi ha un de testimoni que declara haver vist l'assassinat, només un altre que declara haver-lo sentit, i tenim les proves circumstanciades, sí, però només n'hi ha un de testimoni que declara haver vist l'assassinat. Imaginin-se que estan equivocats. Equivocats. Els testimonis, si s'equivoquen, no són testimonis. Vull fer una pregunta. Poden estar equivocats? Han fet un jurament. Què pretén? Hagin fet o no hagin fet un jurament, som humans. Els humans ens equivoquem. Poden estar equivocats? Però n'està segura? No. D'això ningú pot estar segur. Això no és la ciència exacta. D'acord. Molt bé. Estem segurs de tres coses, però... I la navalla? Per què no parlem de la famosa navalla? Esperi un moment, que encara hi ha gent que no ha parlat. Molt bé, però ja tindrem temps de parlar després tot el que ens doni la gana. No desviem el tema. Parlem de la navalla, la famosa navalla que el seu angelet va testificar que l'havia comprat el mateix dia de l'assassinat. Parlem d'això. Molt bé, parlem-ne. M'agradaria tornar a veure la navalla, senyor president. Però per què, si l'han vist totes, quina necessitat tenim de tornar-la a veure? El jurat té dret a veure les proves de convicció tant vegades com vulgui. Molt bé. I la navalla és una prova de convicció prou important, veritat? Exacte. Procurem veure mentrestant com a relació. Primer, el noi va sortir de casa, va reconèixer haver sortit de casa a les 8 després que el seu pare li pagués. No. Pagar no. Donar-li un cop, que és diferent. Després que el seu pare li donés un cop. El segon, va anar directament a una botiga a prop de casa on va comprar la navalla. Tercer, el botiguer va dir que una navalla com aquella era l'única que havia tingut a la seva botiga. Quart, la navalla tenia el mànec. Tenia un mànec molt especial i una fulla amb una inscripció molt particular. Cinquè, el noi es va trobar amb uns amics sobre les 9, davant d'un cafè. És correcte tot el que he dit? Sí, estem totalment d'acord, sí. Va estar amb aquests amics durant aproximadament una hora, fins les 10, que es van separar. Durant aquesta estona, tots els seus companys van poder veure la navalla. Sisè, cadascun d'ells durant el judici va identificar la navalla com a l'arma del crim. Setè, el noi va tornar a casa sobre les 10 i 10. I aquí és on la seva versió no lliga amb la versió del tribunal. El noi diu que va sortir de casa sobre les 11:30 i que va anar a un cinema d'aquests de barriada que no tanquen tota la nit. Que va tornar sobre les 3 a casa seva, trobant-se amb el seu pare mort i la policia que l'esperava. El noi no duia la navalla. Va dir que l'havia perdut per un forat de la butxaca del pantaló, entre les 11:30 i les 3, al cinema o pel carrer. El tribunal no creu que hagués anat al cinema. Ningú el va veure sortir de casa. Ningú el va reconèixer a dintre del cinema, ni fora, ni a l'entrada. Quan li va preguntar per la pel·lícula que havia vist, no se'n recordava. M'agradaria dir el que jo penso de tot això. El noi no va sortir de casa. Va tenir una altra enganxada amb el seu pare. I el va apunyalar, que deurien ser les 12:10. I llavors sí que va sortir de casa. I va procurar no deixar empremtes a la navalla. És que de veritat vostè pot creure que algú va trobar la navalla pel carrer, la va agafar i va agafar el dret a apunyalar el pare del noi, així, sense més ni més. No. Dic que és possible. No podria ser possible? La navalla, com he dit abans, és una arma molt especial. A la fulla té una inscripció molt particular. Jo no l'havia vist mai. El botiguer tampoc. Va identificar la navalla com l'arma que li havia vengut al noi, com a l'arma del crim. En això ha d'estar d'acord vostè. Crec que hi ha altres navalles semblants a aquesta. I jo dic que és impossible. Què fa?
Ahir, després del judici, vaig anar passejant pels barris del moll. La vaig trobar a una casa d'empenyoraments, a 3 cantonades de casa seva. M'ha costat 15 dòlars. Molt bé, ja ha aconseguit donar el toc d'efecte, sí. I què vol provar amb això? Potser n'hi ha 10 iguals, i què vol dir amb això? Però... Res. Què vol dir, home? Sí, igual, ja. Sí, senyor, hem descobert el cop del segle. Parli d'una vegada. Això no vol dir res. És una casualitat. És inimaginable que algú hagi mort al vell amb una navalla igual que la Xina. Hi ha una possibilitat contra 1 milió. Una possibilitat. Però molt poc probable. Poc probable com vulguin, però n'hi ha una. Molt bé, i ara què fem? Jo trobo que és realment interessant que trobés una navalla tan semblant. Interessant? Què vol dir això? Interessant. Seguim sent 11 els que el creiem culpable, no? I aquesta és l'única veritat, sí. I que tots 11 canviarem de pas. Si tu segueixes sense voler baixar del gorro, haurem de renunciar. Tornaran a adjudicar-lo i a condemnar-lo un coll. No, si és possible que tingui raó. Doncs espavilis perquè no pensem quedar-nos aquí tota la nit. Només seria una nit i que estem jugant a la vida d'un home. Perfecte. Doncs miri, jo m'instal·laré com si fos a casa. No s'hauria de fer res testament aquí. Hem de posar com si li dic que vol passar que tota la nit. A veure, escolti. Que no vaig al partit. No entenc per què s'ha organitzat. Aquest ananó, aquesta navalla, no és tan important. Tenim 2 testimonis. Què més volen? Tinc 3 garatges que se'n poden anar a fer punyetes. Per aquí parlem amb ells parlant de les dietes. Què dia hi fotrem al camp d'una vegada? Però això de la navalla li va resultar força interessant al fiscal, perquè s'hi va quedar tot un dia. Molt bé, però i què fem? Els demano una tramitació. Preferiblement que fos secreta. Jo m'abstinc. Si les 11 paperetes són de culpabilitat, els enviarem al jutge un veredicte unànime de culpabilitat. Però si hi ha algú de vostès que vota innocent, seguirem parlant. Què? S'hi posen? No, jo òbviament. No em sembla just que tothom hi està d'acord? Molt bé, doncs. Passem per la A veure si farem una vegada. Doncs hi tenen prou? Sí. Molt bé. Culpable. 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 Innocent. Culpable. Culpable. Què me'n diuen d'això? Un altre que ja està... Qui és? Vull saber-ho. Han dit que seria una votació secreta, I estan tots d'acord. Secreta? Què vol dir secreta? En un jurat no n'hi ha d'haver ni de secrets, Aquesta no la guardo, amic meu. Sí. Què es pensava? Jo pensava que estava com nosaltres, vostè. Sí, senyor, sí, però aquesta Santa Teresa m'ha xocat amb vol, se m'ha detestat, ha defensat aquest monstre i vostè sense cap d'esquena és tot un traïdor. Què? Li vol passar el platanet també o què? Però què collons està dient? S'ha pensat que és per parlar amb Sí, Però no es vols comprar quan està parlant? Sí, calma, Pau. Sí, és un home insuportable. Com que jo soc insuportable? Segurament que soc irritable, jo. Que irritable, home! Com és irritable? Vaja, per Déu. Faci-s'ho mirar, Puc parlar? Sempre m'ha admirat aquest país. Tothom tingui la llibertat de dir-hi la seva. És per això que he vingut a veure. Escolti, que ara t'han d'explicar la seva vida o què? I què l'ha fet canviar d'opinió? Ell no està. Ha estat jo. Què? I vols saber per què?
No m'interessa. Tot i amb això m'agradaria explicar-los. Ara hem d'escoltar-lo? Necessita fer-ho. Endavant, sisplau. Gràcies. Aquesta dona s'ha enfrontat a tots nosaltres. Ella no diu que el noi sigui innocent. Diu que podria ser. Molt bé. Cal ser molt valenta per enfrontar-se a tots nosaltres a risc que ens n'enfotem d'ella, encara que sigui per una bona causa. Després s'ha posat a les nostres mans. Crec que és ho admet. És per això que jo ho he fet. He pensat que necessitava ajuda i l'he ajudat. Ja sé que el noi que estem jutjant pot ser culpable, però m'agradaria seguir discutint. I ara que estem 10 a 2, escolti, podria parar, sisplau? No vol escoltar-lo i no l'escoltarà. Segui, sisplau. Gràcies. Qui m'ha educat? Seguim? Podríem prendre'ns un descans. Un descans per què? Home, diguem que es refreda una mica. Crec que ho hauríem de deixar córrer. El vot d'aquella dona ens ha partit per la meitat. I ara què fem, Jo no sé si us he dit que treballem en una agència de publicitat i com te fa? Jo soc la directora. Sí, com te has dit que els millors rellotges són els europeus. A la meva agència, per la discussió que vam fumar, ara què? La primera que no la deixa anar, aviam si algú la sap aprofitar. Una tonteria, però a vegades... Pensi que tot el que s'ha endavant, però miri, jo les que em puc seguir, una cosa que sí que penso és que no s'hagi deixat convèncer. Vostè és venedora? No, sóc arquitecta. Doncs serviria per venedora. Li dic, jo em dedico a vendre jutges. I penso que vostè serviria. A veure, no amb el sistema que faig jo, perquè s'ho prenen de xerrar amb la gent, i cagant, arreglar-ho, fent una coberta i tal, però penso que vostè serviria per vendre. Escolti'm una cosa, per què ens vol fer perdre el temps aquí discutint sobre aquest noi si és innocent o és culpable? Aquest noi és innocent, tu sap que és nosaltres, si és un psicòpata. Miri, si té ganes d'ajudar a la humanitat, el que ha de fer vostè és donar $50 a una ONG com Médicos Sin Fronteras, una cosa d'aquestes, i ja està, i anar-se'n a casa tranquil·la. Que no veu que ens quedem tots afònics aquí de tant xerrar i tant discutir? Tant es pot quedar afònic aquí com en el seu partit de béisbol. Sí, però no és el mateix, jo tenia les entrades, m'entén? Escolta, una bona col·lecció de tipus estranys, Com a tot arreu. Creus que tenim la mort, No ho sé. Mira, jo crec que és culpable. De totes maneres, crec que t'has equivocat. No li has deixat córrer. Suposem, només per un moment, que és vostè l'acusat, que l'estan jutjant a vostè. Suposicions. Jo no sé fer suposicions. Jo soc un treballador. Les suposicions les fa el meu amo. De totes maneres, intentaré fer-ne una. Suposem que ens mengen el tardo tots i arribem a declarar-lo innocent. I llavors el noi de debò ha apunyalat el seu pare. Llavors, què?
fer veure sortir el noi corrents escales avall. Què me'n diuen de tot això? Jo em pregunto com el vell va poder sentir el noi cridar per la veu travessant el sostre. No, pel sostre no. Les dues finestres dels apartaments de tant un cop de l'altre estaven obertes. Feia molta calor, que no ho recorda. Sí, però no és fàcil identificar una veu, i menys una veu que crida. El vell va jurar que l'havia sentit. I no oblidem la dona de l'altra banda del carrer. La tinc com a veure. Va veure com el noi apunyalava. La dona de l'altra banda del carrer, que va veure el moment de l'assassinat, a través de les finestres del tren que passava. El tren tenia 6 vagons, i ho va veure a través dels dos últims. I se'n recorda dels més petits detalls. Això no crec que hi tingui res a dir. Què respon, No ho sé, a mi no m'encaixa. Ja ho veuen, estem predicant al desert. Què diu això? El primer que em passa pel cap. Ara sí que l'ajudaré. No hem vingut aquí a jugar. Però què vol dir que no hem vingut a jugar? Per què s'ha cregut vostè, home? Però estem que estem perduda, Sí, però què s'ha cregut si no hem vingut a jugar? Que es pensa que no les tres d'aquí o què? Jo estic pensant una cosa. Quant de temps triga un tren a tota marxa en passar per un punt determinat? I això per què? Quan triga? Digui-m'ho. No ho sé, no tinc idea. Tu? No ho sé, 10, 12 segons com a molt. Sí, és el que jo pensava. Tu? A mi em sembla que més o menys està bé. Sí, 2 segons. O molt ràpid. Vale, deixem en 10 segons. Molt bé. Hem acordat que un tren triga 10 segons en passar per un punt determinat, que pot ser la finestra oberta de l'habitació del crim. Des d'aquella finestra estirem els braços, gairebé es pot tocar la via, vaig bé? Sí, molt bé. Sí? Molt bé. Tenim dos testimonis, la dona i el vell. Parlem primer del vell. El vell diu que va sentir com el noi cridava "et mataré" i un moment després va sentir el cos com queia. Va dir això? Va dir un moment després? Sí. No, de fet no. Va dir un segon després, un segon. Molt bé. Ara passem a la dona de la casa del davant. La dona diu que estava mirant per la finestra i va veure el crim a través dels dos últims vagons del tren. Vaig bé? Va dir dels dos últims vagons, insisteixo. Sí, va dir això, i què? Molt bé. Si ens hem posat d'acord en que un tren triga 10 segons a passar per un punt determinat, és evident que el cos va caure mentre passava el tren. Sí? Ja sí, d'acord. Però abans de caure el cos a terra tenim els 10 segons de soroll del tren. Sí? Per tant, és evident que el vell va sentir com el noi cridava quan passava el tren. El vell va declarar que el cos va caure un segon després de sentir com deia, com cridava. Hem de suposar que en aquell moment estava passant el tren. Per tant, el vell s'equivoca. De cap manera va poder sentir com deia "et mataré". Estic segur que ho va sentir. Sí? Sí, n'estic segur. Va dir que el noi cridava i amb això en tinc prou. Sí, però encara que hagués sentit amb alguna cosa, amb el soroll del tren, no podia de cap manera identificar la veu. Penso que s'estan tornant xiples, vostès. Quina necessitat tenia el vell de mentir, Per què havia de mentir? I què creia mentir? Sempre tenien que tothom s'adonés d'ell. Ah, sí, com a vostè, oi? També li agradaria escriure el diari, que es parlessin de vostès, oi? Mira, quina gràcia que em fa vostè, home! Quina gràcia que em fa! Estic parlant de sentir tractar la gent d'aquesta manera. Hauria d'estar a la presó. Escolti, deixi'm que hi vaig a Que si no li ha ensenyat a respectar la gent, jo li ensenyaré, Estic parlant de sentir-lo vostè com ens tracta malament i a tothom. I ara faci un favor de seure una vegada. Segui! Vostè, senyor, segueixi, digui el que vulgui. Per què li sembla que el vell va mentir? Gràcies. Durant el judici hi vaig estar fixant molt. Em portava penjada del braç una americana, tota estimada. No per veure. És molt estrany. No és manera de presentar-se així davant d'un tribunal. Caminava molt a poc. Va trigar molt fins
fins que va arribar fins a dalt de l'escala. S'agrava la cama i no volia que se li fes. És molt vell. Deu tindre 80 anys. I vaig estar fixant molt. Un home tímid, insignificant, que no ha estat mai res de bo a la vida. Ningú el coneix, ningú se'l mira, ningú li ha demanat mai un consell. És molt trist que no et demanin mai a la vida ningú un consell. A tots ens agrada que algun dia ens parli, ens escolti, i de cop a aquell home se li va presentar la gran ocasió, anar a declarar al tribunal. Sí, senyor. Un moment. Ens va fer creure que el vell va mentir només per fer-se notar una vegada a la vida? Va mentir una mica, no va dir la veritat del tot. Que va exagerar. Va sentir un vell, es va autoconèixer que va sentir un soroll i que va reconèixer la veu del mort. Això és fantàstic. I vostè què en sap d'això? Jo ho sé per experiència, senyor. Què? Ha passat un àngel, no? El de la pastilla són per a tots. No. Miren, jo per aprovechar no puc... M'ha dit que aquest noi sigui innocent. Aquest noi és culpable. Hi ha alguna cosa que volia comentar. Em sembla que he pogut provar com el vell no va... Vostè no ha provat res. Suposem que el vell sí que va sentir realment la frase de et mataré. Però quantes vegades no hem dit això a algú de nosaltres? Això o alguna cosa semblant. Et podria matar per això. Si ho tornes a dir et mato. I això no vol dir que el món estigui ple d'assassins. No té res a veure tot això, no. El noi va cridar que el seu pare et mataré, i ho va fer un crit bon fort, i qui ho diu d'aquesta manera és que pensa fer-ho. Però es creu que aquestes coses s'anuncien per tot el barri? No, el noi és més llest del que pensen. Llest, aquest desgraciat? Si és un cretí, si no sabia ni parlar. Vull canviar el meu vot. Vot de consell. N'estàs segur? Seguríssim, ja me n'hem sentit. Molt bé. A veure, això és una disbauxa. Però què no l'ha fet canviar de parer ara? És que no em sabia que no tenia una sola possibilitat. Ho sabien tots des d'un bon començament. Senyor, digui vostè alguna cosa. La votació està 9-3 a favor de culpabilitat. Els advocats també poden equivocar, trobo jo. Sí, i l'advocat del noi estava en malalt d'ofici. I això què hi té a veure? Doncs vol dir que ell no va triar el cas que li van donar. És un cas que no és atractiu per un advocat jove. No li portarà cap mena de glòria, ni diners ni glòria. I va deixar que se li escapés de les mans. Ell no creia que aquest noi se'n pogués sortir i ja està. Perquè per aquest cas no hauria lluitat ningú. Estava claríssim. Però senyors, per l'amor de Déu, han vist quina hora és? Si em permetreu un moment, m'agradaria dir una cosa. He fet algunes notes i em sembla que ella ha creat uns punts molt importants. El noi es va presentar al tribunal que a primera vista semblava culpable. Però això és superficial. Si analitzem el que s'ha faltat... Només ens faltava aquesta. Estic parlant. Parli. Admetem que el noi va fer l'assassinat. Va agafar el seu pare i va marxar. Eren les 12:10. Ara veiem com el va agafar la policia. Va tornar al cap de 3 hores i es va trobar amb 2 policies a la porta de l'escola. I ara arribem a la meva pregunta. Si realment va matar el seu pare, per què va tornar al lloc del crim al cap de 3 hores? No tenia un problema. Doncs va tornar perquè tenia la navalla, ves? No queda gaire estètic, no les navalles clavades al pit de la gent. Sobretot si és el seu pare estimat. No té cap gràcia aquesta broma. Ell sabia que els seus amics havien vist la navalla i que la podrien reconèixer. L'havia de recuperar abans que no la trobés la policia. Molt bé, però llavors, per què no se n'ha quan va acabar de matar el seu pare? Devia fugir, impulsat pel pànic. I més tard, quan va tranquil·litzar-se, va recordar que se l'havia deixat. També m'agradaria aclarir això. Perquè si dius que el pànic el va fer fugir corrents, en canvi no va oblidar-se d'esborrar les empreses. Em podeu dir un moment si m'acaba aquest pànic? Escolti. Vostè de quin cantó està, perquè havia votat culpable. No estic ni d'un costat ni de l'altre. Simplement estic fent preguntes. I
I jo no sé com va passar, però si jo hagués fet el que va fer aquest noi, hauria tornat a recollir la navalla. Estic segur que estava convençut que no l'havien vist i que encara no havien descobert el calabat. Li dic que això passava a mitjanit. Va pensar que no el descobririen i l'endemà. Perdona que t'interrompi, però la dona del davant va testificar que després de veure l'assassinat va cridar. Va cridar i després va trucar a la policia. El noi per força havia de sentir el crit. Si hagués estat l'assassí, creus que hauria tornat sabent que l'havien vist matar el seu pare? Això jo li puc dir dues coses. La primera és que estava el noi fora de si i no va assimilar el crit amb el que acabava de fer. I la segona, que viu en una barriada on tothom crida. Es dona per satisfeta? Pot ser que matés el seu pare. Pot ser que no sentís el xiscle de la dona del davant. Pot ser que marxés i tornés al cap de 3 hores per recuperar una palla. Sí, pot ser així. Però també pot ser que no ho fes així. I em penso que ja tenim prou punts borrosos com per preguntar-nos si el noi era a casa a l'hora de cometre el crim. Diu que va sentir el crit. Què hi diuen, això? Es podia haver equivocat. Es poden equivocar quan es desitja que s'equivoquen. Senyor, sisplau, no m'ho dir. Deixi'm tranquil. Potser que necessitem tots plegats siguin 4 crits. I contra més forts, millor. Va sentir el crit, no va sentir el crit. Això ens preocupa. Tu només parles de detalls íntims. Jo vull fets. Fets! No la sensació que tots plegats ens estan tornant. Demano una altra votació. Ara estic per això. S'ha demanat una altra votació, si vol fer el favor de seure. Mai no he vist una manera més festa de perdre el temps. No perdré més a 3 segons, tampoc, És probablement la manera més ràpida serà comptant els innocents. Els que votin innocent, que aixequin la mà. 3-9, estem igual que abans. I ara què hem de fer? Perdó, jo voto innocent. Un altre? Així és, el noi és un assassí, no en tenim cap dubte. Però per què canvien d'opinió d'aquesta manera? Vostè, president, digues alguna cosa. Miri, estem 8-4 a favor de Miri, vostè, senyora, li demano que ens digui el per què ha canviat el vot, Aixequi's, digui'ns el motiu. No tinc per què donar cap explicació. Simplement tinc els meus dubtes. Dubtes? Això són paraules. Res més que paraules. Miri, el noi va matar el seu pare amb aquesta navalla. Miri-la vostè, que té dubtes. Permeti, però no és aquesta, Què diu? La navalla del crim és aquesta altra. Jo ja no soluciono res. Resulta que cada 5 minuts s'inventa una nova història. Què s'inventarà ara? Resulta que el vell no va sentir res. Després que sí que va sentir. Després que al cap de 5 minuts que s'hi sortia corrents per la porta, que s'hi va veure el noi, que s'hi no el va veure... Escolti'm, jo canviaré d'opinió per moltes explicacions que vostè em doni. Senyors, per favor, no em facin riure. Un moment, has dit que va anar corrent fins a la porta, no? Va anar corrents o va caminar, no ho sé, si és que ja és igual. El cas és que el va veure. Doncs a mi se'm fa molt estrany com aquell vell que de la coix no sé com va arribar fins a la porta corrents. Se'm fa molt estrany que corrent. L'important és que va dir sota jurament que va anar del llit a la porta del carrer. Això sí que és important. On estava situada l'habitació del vell? Al final no et passa dir. No te'n recordes tu que te'n recordes de tot? Senyor president, m'agradaria tornar a veure els plànols de l'apartament. Que em sembla que comencem una altra vegada tot el judici, Ara ho hem de tornar a veure tots. Senyor president? No entenc res, ets l'única que vol veure els plans. No, jo també vull veure. Sí, jo volia que no perdéssim més el temps. Sí, mira, si voleu podem anar tots fins al lloc dels fets i ens posem de 4 graus i ens posem a buscar qualsevol indici. Molt bé, si hi ha algú que ho vulgui fer, el que m'agradaria comprovar és que si un home gran que quan camina arrossega una cama pot anar des de la seva habitació fins a la porta d'entrada en només 15 segons. No, va dir, no canviï les coses, Va dir que Va dir, i a més, qui sap ell que són 15 segons? Sí, és un vell desgraciat que es va passar tota l'estona dient tonteries, com el que sabia. Molt bé, gràcies. Anem a estudiar-ho en detalls. Després de sentir el cos
i diu que ho va fer en 15 segons. Havia de trigar més de 15 segons. Però ell va dir justament 15 segons. A vostè li anomenarem cronòmetre oficial. Ja. Escolti, a vostè li paguen per estar aquí, no? Doncs igual que a mi, em sembla que no ho faig tan malament. Ara què fa amb el plànol? Expliqui. A veure, aquest plànol és el del crim. El del vell, que és exacte, està situat justament a sota. Aquí tenim l'habitació, l'altra habitació, menjador, cuina, bany, passadís i la porta d'entrada. Aquí les vies del tren. Molt bé, el vell estava ajagut aquí, al llit. Diu que va anar a fixar la porta, va anar sobre el passadís i va obrir la porta de l'entrada just per veure com el noi sortirà. Estem d'acord? Sí, ho he sentit 50.000 vegades. 15 segons després t'ha sentit com el cos feia. Exacte. Molt bé. Del llit fins a la porta hi ha 3 metres i mig. Després, 13 metres i mig de passadís i obrir la porta d'entrada. Ens sembla possible en 15 segons? Sí, tant. Us recordo que no ho podia fer. Van haver d'ajudar a salvar la vida de testimoni. Oh, sembla que parlem d'una maniobra militar, Un home anar a la cama penjant és una gran caminada, El submitjó. Deixa'm aquesta cadira. I ara què vol fer? Una prova. Aquesta cadira. Faci paper, no? Ai, això és una pallassada. Una prova, calla, home. Aquestes cadires representen el llit del vell. Ara mereixo 3 metres i mig fins a la porta d'entrada de l'habitació. 1, 2, 3 i mig. Aquí. Perfecte. I ara farem 13 metres i mig de passadís. Sí? És una bogeria. No, però no és que perdre el temps. Segons vostè no serà més de 15 segons, no? Però crec que vinc aquí ja. Bona seleccionar vostè. D'acord, exacte. Molt bé. Algú té rellotge o cronòmetre? Sí, jo mateix, miri. Molt bé. Quan vulgui, doni un cop de peu a terra. El cop de peu a terra representarà el soroll del cos de caure. A partir d'aquest moment començaré. Quan vulguis. D'acord. I els altres mentrestant què fem? Vots encreuats, potser? A mi de mi no està boja. Espero que la cadira, tal. Ja. Sabatines. Porta d'entrada. Més de pressa. El vell caminava més de pressa. Hòstia, em sembla que va més ràpid. No, vagi de pressa, a veure que aviat acabarem aquesta comèdia. Obrir la porta. Prou. Joan? Exactament 40 segons. O sigui, La meva opinió, que crec exacta, és que el vell va sentir el cos com deia, va sentir la porta d'entrada i va sentir com algú baixava les escales. Tot això és veritat, però no va arribar a temps i va imaginar-se que era no. Sí, podria voler ser. Suposicions. Tot això són suposicions. En ma vida he vist ser bestieses, però com aquesta mai. Es veu que amb les seves invencions i les seves representacions tan estranyes han fet ferir el cor d'unes quantes damiseles que estan aquí i s'ha posat a plorar. Però a mi no m'entendrà, no senyora, no. El noi és un assassí ho hem de demostrar. El noi és culpable, l'hem de destruir i se'ns està escapant de les mans. L'hem de destruir? Que per casualitat és vostè el botxí? Miri, i tant que m'agradaria ser-hi, guanyaria l'aposta, sí senyora. Si li agradaria però està molt al gatell, Sí senyora, que m'agradaria. L'he estat observant des que va començar el judici. Vostè és tan cegat per l'odi. No segueixi per aquest camí, Vostè aquest noi. No segueixi per aquest camí. Li dic que calli, la mataré! La mataré! Deixeu-me que la mataré! Pensava realment, no? No, miri, com si fos una bèstia estranya.
fer tanta cerimònia? Estic procurant que prenguis una mica d'educació. Us deia que no hem vingut aquí per barallar-nos. Tenim a sobre nostra una responsabilitat, una gran responsabilitat. Per decidir la culpabilitat o innocència d'un home, el que no havíem vist mai. Ens estic molt bé, que no tenim res a guanyar ni a perdre. Aquesta és la nostra aposta. No hem de fer de tot això un tema personal. Gràcies. Miri, jo tinc una idea i la deixo anar, d'acord? Quan el noi va arribar a casa seva... Sembla que hi haurà temporal. Però no s'ha pogut aquí. Que no sua? Va molta grava aquí, però jo no suo més. Senyor president, no fa molta, jo. Sí, home, i això, i ho celebrem, i després fem ballades, D'acord, fem una altra votació. Alguna objecció? No. Però aquesta vegada no la raó. Que sapiguem de quin costat està cadascuna. Perfectament, d'acord? Molt bé, doncs els aniré anomenant. Jo voto culpable. Vostè? Culpable. Vostè? Innocent. Vostè? Culpable. Innocent. Culpable. Innocent. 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 Culpable. Innocent. Vostè? Vostè? Inculpable. Estem 6 a 6. Ja està. El partit ha resultat nul. Haurà de jugar a pròrroga. Sí, és lamentable. Que siguem tots plegats de perdut del sec. Per un desgraciat mort de gana com aquest. La mena de xico no hi té res que veure amb això. El que importa són els fets. El fet? Miri, s'ho que no m'expliqui cap de fet, Acabarem apuntats abans de fet. Per vostès els capgents com a gent de la gana. Però per què crida? Per què sempre està cridant? M'agradaria ser més jove. No hi ha massa d'aigua. No. El que s'ha apuntat l'Aura també, de fixa. I per què ha canviat d'opinió? Jo? Doncs perquè hi havia una sèrie de coses dels que no... Sí, perquè a mi em sembla que vostè és un cara girat i abans tu. Només que vostè tingui dret a dir això, Miri, desgats. Sortirà fundant casa de aquesta és l'única veritat. Només que vostè tingui dret a... Miri, ja deixa'm estar, Amb mal educat. Sembla que això refrescarà una mica. Ui, esperem que sí. Quina manera de ploure, Sí. Em recorda la tempesta de la Fons d'Ona. Sí. Perdó. A mi em diverteix. A mi també. Escolti, abans, quan aquesta dona, no sé com se diu, ha llançat l'arc, jo m'he deixat caçar, Jo vaig seguir que seguís allà. Ha fet una bona feina. L'arquitecte. Bé, senyors, ho hem d'acabar com sí. Us vull proposar una cosa. Nosaltres, els que som aquí, no ens posarem en acord. Anem a veure el jutge i direm que hi renunciem. Jo m'hi apunto. Anem a parlar amb el jutge i li diem que aprovi sort de nosaltres tots, No, el jutge no admetrà aquesta solució. No fa bastant estona que hi som aquí. no? Si vostè ho diu. Jo tampoc hi estic d'acord. Perquè saben que amb nosaltres dos, aquest noi se'n va directe a la cambra de gas. Si estem d'acord, per què hem de renunciar? Aviam, ningú, m'entenen? Ningú podrà canviar d'opinió. Aquest xicot és un assassí sèrie. Vol insultar d'una vegada. Per vostè no existeix la possibilitat que hi hagi un dubte raonable? Doncs no existeix, què vol que m'ho digui? Jo soc així. A mi em sembla que no saps què significa exactament dubte raonable. No? Què es pensen? Aquests tipus són tots iguals. Venen aquí, venen al nostre país i després pensen que tenen tot el dret exigint el que vulguin. Es conec jo tot amb aquests homes, són uns penques. No, res d'això, A més, a vostè ningú l'ha preguntat d'on ets, oi? On ha nascut? Jo soc d'aquí. I el seu pare? Escolta, aquests estrangers tenen encara un parell de coses importants i útils d'ensenyar-nos. Aquest país nostre no està perfecte com tots penseu, És igual que s'ocorre, ja És que no està bé, coi, no està bé, Molt bé, li demano disculpes. Està bé així? Home, 6 anys i trobo jo, no? Molt bé. Hi ha algú que tingui alguna cosa important a dir? Jo, m'agradaria comprovar un petit detall.
fets més importants de l'acusació és el fet de que la coartada del noi era que era al cinema. Però després, quan li van preguntar, no va ser capaç de recordar quina pel·lícula havia vist i quins actors hi sortien. Aquell noi ha incidit bastantes vegades en el tema. Sí, per part del noi era l'única coartada que va presentar. I no va dir ni una paraula per defensar-la, Molt bé, prova d'acusar-te en el seu lloc. Tu series capaç de recordar quina pel·lícula havies vist després de trobar-te en xoc amb el cadàver del teu pare? Estic segura que sí. I més, si la meva vida depengués de la meva memòria. Però després, en el tribunal ho va recordar tot. Home, esclar. En 3 mesos, era l'època que va tenir temps de sobre d'ensenyar-li la lliçó, no? Un dels policies va interrogar-lo la nit d'aquell i ell no se'n recordava de la pel·lícula. Puc fer-te una pregunta personal? Endavant. On vas estar ahir la nit? Ahir la nit no em vaig moure. Molt bé, i l'altre? A què ve ara això? No, deixa-la. Després de sortir d'aquí, vaig passar pel despatx i vaig a casa, a sopar i dormir. Molt bé, i l'anterior? L'anterior va ser dimarts estava a casa amb amics jugant a tot. Molt bé, i dilluns passat? Quan arribi Nadal m'avisant. Dilluns vaig anar al cinema amb la meva parella. Molt bé, i què vau veure? Una pel·lícula. Los vencedores de Infinity War. No, es diu Los Vengadores de Infinity War, no el que diu vostè. Molt bé, i quins actors hi sortien? La noia, una noia que es deia... Scarlett Jefferson. Molt bé, i qui més? Altres actors. No va ser conegut, almenys per mi. Molt bé, i no has sofert cap xoc important, No. Doncs, Penso que el punt ha quedat ben clar. sí. Quin punt? Aquest no hi ha una prova suficient per demostrar que van a dimarts al cinema? Dilluns, dimarts. Dilluns, passat a la nit. Però doncs dilluns passat a la nit, i què més dona? Això no té importància. El noi és culpable. Punt i final. No queda bé, queda bé. Per cert, quina hora és, sisplau? Falten 5 minuts per les 6. Molt bé, algú té alguna cosa... Sí, jo volia plantejar-me. Doncs endavant. Sí, és que és la manera d'entrar la ferida i no posar-la. Estava una mica desinflats, entenen? No tornem amb aquesta cançó, Ho hem sentit 1000 vegades durant el judici. Sí, però hi ha un detall que em sembla molt important. O sigui, l'advocat defensor va dir diverses vegades que el noi era més baix que el seu pare, no? Sí, molt bé, i què? No et sembla estrany acunyar algú de dalt a baix, més alt que vostè, en plan així? És molt estrany, no et sembla? Sí, Deixi'm la navalla i Vinga, Fabrit, algú de vostès vol que... No. Fiqui vostè, fixi's si bé, va fer així. No ha passat res. Bé, espero les seves objeccions. Sembla que no hi ha res més a dir. Has apunyalat mai algú? No, mai. I vostè? No sigui idiota. Esclar que no. Llavors com sap fer-ho també? Ah, sentit comú. I no ha vist mai apunyalar algú? Perquè es pensa que on volen arribar, vostè? El noi era un expert en navalla i és precisament per això pel que el van captar, no? No em sembla normal haver-ho de fer així. No, no és normal. No és normal fer moviments tan estranys amb la navalla. No qui me la porti. No m'agrada gens parlar d'aquestes coses, però bé, si no hi ha més remei... He vist més visites amb navalla que queixades de mà en aquesta vida. I una navalla no es pot fer mai com la fan servir vostès, de dalt a baix. D'aquesta manera es perd molt de temps, però vens davant de persona i s'espera l'atràs. Una navalla està feta per clavar-se d'aquesta manera, per sota. És molt més ràpid, molt més directe, no s'ho espera l'altra persona. I estàs segur? Una navalla està feta per clavar-se d'aquesta manera. Llavors, et sembla difícil dir que el noi va fer la ganivetada? M'estranyaria molt. Estic gairebé convençut que no va ser ell. Penso que aquest noi ha nascut amb una navalla a la mà, com aquell qui diu. I jo no he conegut molts com ell, si no es fa mai ho faria d'aquesta manera. Vostè estava a l'habitació quan es va cometre el crim? Esclar que no, que de temps.
Amb això ja en tinc prou. No crec que es pugui dir. La mena de ferida que es va fer o que no es va fer només perquè el noi fos un expert en navalles. Ni jo tampoc. Llavors tu què creus? Doncs no ho sé. Intentes brindar-ho? Bé, jo crec... Sí, vostè què? Mirin, tot això em posa malalt. Jo ho deixo córrer. Voto innocent. Com diu? He dit que després dels mesos. Per això no és un motiu per canviar el vot. Mirin, no es pot un nou debat, Aquest senyor que ara ho has estat convocat aquí per decidir la probabilitat d'innocència d'un home. I ara de cop vol decidir perquè sí, sense pensar-hi. Mira, si és que et dic... Sense pensar-hi. Només perquè dues entrades que et cremen la butxaca. És indigne. Per què? És indigne jugar amb la vida d'un home. Miserable. Escolta, no em parles així. Sí, et parlo així. Si no ets innocent, penso perquè n'estàs convençut que és innocent. Si no, no ets culpable. Mira, jo Culpable o innocent? ja ho he dit, innocent. Per què? Doncs per què? Perquè sí, perquè em sembla que és innocent i s'ha acabat. Per què? Digue'm. Perquè sí, ja està. Penso que és innocent, ja està. Segur? Sí, segur. Demano una altra votació. Molt bé. Hem demanat una votació. No hi ha cap objecció. Els que votin innocent, que aixequin la mà. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Culpable? Fem 9 a 3 a favor de l'absolució. És que no ho puc entendre. Tots aquests detalls que s'han topat no tenen importància. Vostès han vist el noi igual que jo. És impossible que es creguin això de la navalla. I això no s'ho crec, per favor. Menteixen cada vegada que els miren. Si és que els han parit així. S'emborratxen, es droguen i ja està. Per ells, la vida d'un home no té cap valor. On va vostè ara? S'emborratxen, es peguen, es droguen i punt, i no els importa. I si maten algú, doncs ja està, una menys. Per ells és un joc de poques taules. Sí, esclar, també tenen coses bones, Sí, jo mateix al garatge he tingut que són prou decents. Però això és l'excepció, no tenen. Ells és com si no tinguessin sentiments. No els importa res del que fan. Estic intentant que ho entenguin, l'únic que poden fer és escoltar-me, no? Els estic advertint que aquesta gent és perillosa. Són uns salvatges, són unes bèsties. Mira, calla. Calla, perquè no ens estàs fent cap favor els que estem votant culpables. Només estic intentant explicar-me el que no entenc. Seu. Evidentment és molt difícil ser objectiu. Tant sí com no, els prejudicis surten d'una manera ordinària. Ens hem barallat, a vegades amb excés, però penso amb franquesa que no ens hem fet gaire mal. No per nosaltres. Tenim dubtes de que l'acusat sigui culpable. Qui sap si estem intentant retornar un assassí a la societat? Qui ho sap? Però tenim dubtes, i dubtes raonables. Respecte als altres 3 senyors, sembla que no els teniu. Em podríeu explicar per què? Gràcies. Ho intentaré. La veritat és que segueixo pensant que és culpable. I tinc 2 raons. La primera és la dona de l'altra banda del carrer, que va veure cometre l'assassinat. Testimoni indiscutible. I la segona, la manera en què ho va descriure. Ella va dir que va veure el noi aixecant el braç per damunt del seu cap, amb la navalla, i que la va clavar el fill del seu pare. La va clavar el fill del seu pare, i que ho va fer de dalt a baix, així, encara que aquest no sigui l'estil d'un expert en navalla. Té tota la raó. Parlem una mica més d'aquesta dona. Ella va dir que va ficar-se al llit sobre les 11. Al seu llit té just al davant una finestra i des d'allí es veu perfectament tot el que passa al carrer. La finestra era oberta i com que la calor no la deixava dormir, ella va estar 1 hora donant voltes al llit. A les 12:10
El soroll d'un tren que passava va fer que mirés per la finestra i veiés cometre l'assassinat. Senyors, per mi, aquest és un testimoni absolutament definitiu. Sí senyor, absolutament definitiu. Vostè què en pensa? I vostè? No ho sé. Hi ha tants testimonis i ben asseguro que estic fet un embolic. La veritat és que no comprenc com han pogut portar incidents. Evidentment, tota aquesta sèrie de coses són... Miri, el que queda clar és que la dona va veure el crim. Sí, clar, d'acord. Fem una altra votació? Molt bé, han demanat alguna votació. Hi ha alguna... teniu alguna cosa a dir? Jo canvio el vot, penso que és culpable. Molt bé, estem 8-4. Ja veu que hi ha una solució, hem de fer alguna cosa. Anem a veure el jutge, a dir-li que acabem. Allò pareix que hem de continuar. Com vols seguir amb uns personatges així que canvien davant d'una banda a l'altra com si fossin pilotes de ping-pong? Escolta, per què n'ha de fer tot alguna com si fos un motor de baralla? Ara ja no ve d'aquí. Si tot plegat passarem aquí tota la nit, si convé. Què et sembla? Si fixem, si d'aquí 3 quarts d'hora no hem arribat a un acord, parlem de si renunciem o no. Et sembla? Sí. Està bé. Tenim 3 quarts d'hora. Voldríem... Escolti, ja us trobo bé? Com? Sí que em trobo. Per què ho diu? No, m'havia semblat... Però, escolti. Quedem doncs que si a les 7 no hem arribat a un acord... Sí, senyor. Doncs... Ho ha tornat a fer. He tornat a fer el què? S'ha fascinat el nas. Escolti, estem procurant ordenar... És que és molt important. Què? M'ha de contestar. Per què es fascina el nas d'aquesta manera? Perquè tinc una petita molèstia. Degut a les ulleres? Sí, per les ulleres, està satisfet. Home, és realment apassionant, això, No parlo amb vostè, no parlo amb vostè. O sigui que vostè es fascina el nas per la molèstia de les ulleres. I aquestes marques vermelles que té a banda i banda del nas són fetes per les ulleres. Deu ser molt molest. Sí, molt molest. No ho sabia, jo sempre he tingut una vista molt bona. Enhorabona. Que la senyora de testimoni de tenir aquestes màquines al nas. Ells vaig fixar molt. M'he fixat. És que és important, perquè aquella senyora anava sempre ben pentinada, amb el cabell tenyit, vestits juvenils, una mica massa juvenils per la seva edat, penso jo. Ella no havia estat preparant la seva sortida en públic des de feia molt de temps. I per suposar que preferia entrebancar-se abans que sortia les ulleres posades davant del públic. I vostè com ho sap de portar ulleres? Perquè es fregava el nas? No, per les marques que hi tenia. I això què demostra? No tinc el parar de gritar, estic per de sentir-lo i de com un bèstia. És que m'he fet una vegada, que és carafònic. Jo també les vaig veure. Eren molt maques, estava molt maques. Molt bé, tenia el cabell tenyit i portava el nas ulleres i això què hi té a veure? Jo no vaig veure res. Jo sí, i molt clarament. No sé com n'he pogut oblidar fins ara. Ara que parlem, jo també m'he fixat, però No li vaig donar importància. I vostè, lletrada, què hi diu? Doncs jo dic que som 12 persones i de les 12 per 11 aquest detall se'ns havia passat per alt. S'havia passat per alt, És que volen fer una terra que el fiscal la va anar al judici perquè portava ulleres? No pretenem res d'això, però conec moltes dones que pensen que les ulleres les fan lletges. La meva, per exemple. I potser el fiscal tampoc s'hi va fixar en això. Molt bé, que va portar ulleres, sí, perquè amb ella no deixar-se el carrer ulleres la feia lletja, molt bé, sí senyor, però estava sola, allí, a casa seva, i no portava ulleres perquè tant li feia ser lletja, i vostè com ho sap, tot això? Vostè porta ulleres al llit? Mai, no les porta mai ningú. Doncs sembla lògic pensar que ella tampoc les portava posades quan feia una hora que provava que dormís. Ai, vostè com sap totes aquestes coses? Sap que portava ulleres i quina mena d'ulleres portava? Potser portava ulleres de sol o potser de curta de vista, què sap vostè? Jo no sé res, jo només ho suposo. I suposo també que
que quan va mirar per la finestra tampoc les portava posades. Segur? Tan segur? No, no podem estar segur. Encara li diré més. Crec, i molt honestament, que ella pensa que va veure el noi, però l'única cosa que va veure era una imatge borrosa. Ella va tractar d'identificar algú que estava a més de 20 metres de distància, de nit i sense ulleres. No es pot enviar algú a la mort amb un testimoni així, no es pot. Jo no hi estic d'acord. Vostè no creu que aquesta dona podria haver-se equivocat? No. Per vostè no és possible. No, no és possible. I per tu? Sí, és possible. I innocent. Pensa encara que el noi és culpable? No. M'han convençut. Jo tinc dubte. És que pensen deixar-me sol. Sí. Ara tenim un dubte important i raonable. Això vol dir que estem 11-1. I totes les coses que s'han vist, totes, absolutament tot, el crit et mataré, el vell que va veure la navalla, el tret, tot, absolutament tot. Vostè mateix ens va dir que es podia prescindir de tot. El més important és el testimoni de la dona. I ara què hem de fer? És l'únic. I dels meus drets. Sí, segurament sí. Jo crec que el noi és culpable. Ja els hi demostraré, els hi he de demostrar. Molt bé, volem els seus arguments. Ens estarem aquí tot el temps que faci falta. Això t'he explicat tot, absolutament tot el que es va dir en el judici, absolutament tot demostra que és culpable. Sí, senyor, el vell que vivia al pis de sota i que va sentir com es barallava de dalt i va sentir com el noi cridava et mataré, i després va sentir el cos que queia a terra, sí, i va sortir corrents, va veure anar corrents de les escales avall, sí, i poden fer el cos tant com vulguin per aquesta estància i arrossegar el peu, és igual, indiferent, i el tren que passava els vagons i la dona que portava les ulleres, tot ho demostren. Miri, m'hi jugo $5.000 que me'n recordaria de la pel·lícula que vaig veure el dia que vam matar el meu pare. Sí, me'n recordaré i de tot me'n recordaré. Aquests bandarres de jovent ens estan matant la vida. Sí, senyor, sí. Tots vostès a mi em fan fàstic. Són uns nens, són uns desgraciats i els he demostrat que tinc raó i mai de la vida canviarà el meu vot. Mai de la vida, mai. El meu fill fa 4 anys que no sé res d'ell. Res d'ell. Molt bé. No sé.
Home, s'ha de rajar una mica, no? I menys quan la llum va Perquè si s'ha de treure tot això... El que s'ha de dir és que el campaper, quan acabi l'obra, desempaper. Sí, home. Desempaperar, vols dir? Sí, que fica el campaper. Dir-ho sí, però... No, però una altra força. Però és que és una... El Marc no vol rajar de l'Albert. Perquè jo no rajo mai dels companys. I menys quan la llum de la càmera està de color. Ara, quan s'acabi, quan s'apagui la llum, ara quan apaguis la llum, veuràs. Rajareu de l'Albert? Pot ser que sí, si no, jo puc anar a sopar. Jo tinc dos. No, jo puc anar a sopar. És fàcil per mi. I ja després ja ficaré. Però la part de baix... Estava a punt de dir-ho. Però he tingut aquests 5 segons de... Ho dic, no ho dic, ho dic. Les taules no es veuran. Taula i taula s'ha de pintar. Això és com els tallers de la Mercedes, que venen amb les bates blanques, no? El que ens cobrarà aquesta gent per fer això. Tots els vídeos de muntatge, què passa amb ells? Els poso després de les obres. Que cabrón. Ara m'he fet una que treballa. Ja pots fer, ja pots fer. Penya, ara per baix. Sí. Espera que agafo un quinto i me'l poso a l'obra. On? Perdona, però aquí està quedando maravilloso. Sí, clar, perquè és la que no té color. Nada o nada. Esta que no té. Està molt bé perquè... Color. Pinta Ja veuràs. a la mida aquesta i ja està. Sí, jo pinto el que em dona el braç. Jo pinto el que em dona el braç. I sense... Dura. Tira, Ah! És broma. Espera, baix no està bé. Molt preocupat, tampoc se'l veia. Que suquis el rodillo. Que suqui. No puc el rodillo. Està que molt saturada. A mi me fa mal la rodilla. Gràcies. A veure, ara mirem cap fora, no? Però això va tant cap a fora? Tot bé. És que la ropa ja se sequi perquè quan pinto... Hi ha una taca allà dalt. Has de fer-ho més delicadesa. Hi ha una taca. Allà, mira, allà dalt hi ha una taca. Allà a l'esquerra es veu blau. Aquí! A veure, sisplau, Ferran, treballa. Allà. Aquí! Aquí. Sí, qualsevol dia que estàs... Vale. Ara t'embrutarà la Amb taula. patates. Aquests penques. Això, fota-li. Allà? Mira, foto en sèrio.